Soc Issa, soc de Verger, soc arquitecta tècnica i visc a Orba des de l'any, fija des de l'any 2010. Jo vaig vindre a Orba, quan m'estaven decidint on tenien que viure, jo crec que ho vaig tenir clar des del principi, perquè jo vaig vindre a viure a Orba per la gent. Jo em vaig quedar al 2006 i vaig vindre ací al 2010, però jo des del 98 que festege, i tota la gent que jo he conegut des de que festejava fins ara m'han fet sentir com si fora d'Orba de sempre. Entonces jo tenia clar que la gent d'Orba em faria viure ací. Que jo sempre dic, jo sé que a Orba és que fem un cafè i no estic mai soles. Vam viure 4 anys a Verger fins que ens vam fer casa ací, i ell tots els dies tenia que pujar a Tàrbena, entonces així estava més cèntric. Jo treballava a Xaló, treballava a Ondara i més o menys el temps de cotxe era el mateix, d'un lloc a un altre. Jo vaig estar treballant a Xaló, després a Ondara, després vaig tenir un paronet i l'última feina que vaig estar fora, que no era autònoma, va ser a Dénia. Tanca l'empresa, l'empresa redueix personal i ve el Covid i em quedé sense feina a casa. Quan es reprèn altra volta la normalitat, jo li dic que Jaume, vaig a buscar-me feina i a veure si trobem alguna cosa, i fa, si tu busques algú, jo tinc que buscar algú que m'ajudi a mi. I van començar així. Ell té una empresa de construcció i jo li portava tot el que era la comptabilitat i el de les obres. Ara estic portant-lo d'ell i treballo a part com a autònoma fent els treballs que ixen. Orba, encara que és un poble menut, té moltes coses, té comerços, té centre de salut, té un col·legi on els meus 2 fills van, i un col·legi que, a part de que arriba a primària, des de fa uns anys té fins a quart de l'ESO. El meu fill major ara està en segon de l'ESO i tinc la tranquil·litat de que en 12 anys no se n'ha anat fora. Entonces estarà així fins als 16. Després ja volarà, però fins als 16 jo crec que és una bona edat per estar així, perquè ells van molt tranquils pel poble, ells ixen soles, van caminant d'un lloc a l'altre i jo no tinc la por de que es pugui passar alguna cosa, perquè sempre n'hi ha gent coneguda. El meu fill menut té 9 i ja va per lliure. Inclús ells tenen l'avantatge de que han viscut també, veranegen a Tàrbena, i a Tàrbena és el poble que no té cotxes ni res, i tenen això, però jo això ho veig en Dénia o en una ciutat que els xiquets estan dins de casa, ixen d'escola i extraescolars i a casa, no ixen a jugar al carrer. I així això és el bo que tenen. Orba és el poble on viure perquè la gent fa poble i així dona gust viure per això, per la gent i per les activitats que fan i per tot el que engloba. Així sempre tens alguna cosa que fer, mai estàs parat.